Els carrers de l'Hospitalet de l'Infant es van omplir aquest divendres d'aire nadalenc gràcies a que molts veïns del poble van sortir al carrer a cantar cançons tradicionals de Nadal. Aquesta és una iniciativa de l'Escola de Música Municipal i es fa tant a Vandellòs com a l'Hospitalet de l'Infant. La majoria de veïns que van sortir a cantar són alumnes d'aquesta escola de música que, acompanyats per la professora Susana Serrà, van passar pels principals carrers del poble cantant Nadales. Tot i el fred, els veïns de l'Hospitalet, igual que els de Vandellòs, no van faltar a la cita i es van anar sumant a la cantada de Nadales al carrer, que va començar a la casa de la vila del poble, i van fer un recorregut pels carrers principals.